Així està l'ordre municipal. I es pot saber què busquem? Escolta, no es faci el desmetxar. Busquem les coses que han furtat este matí al supermercat del barri. I venen a buscar-les així, a la casa, no? Això és acusar-me de lladre. I a mi, què em diu? Jo només sóc un manat i em limita a complir les ordres. Molt bé, passa, passa. Però que conste que tot això és una verdadera provocació. Ens fan morir de fam i damunt se'n riuen. Però què diu? Què dic? Que no tenim ni per menjar i damunt... Vinga, home, mire què tinc per sopar. Un menjar exquisit per al seu millor amic, Oloi. I vostè s'ho menja? I sap per què? Perquè tot costa un ull de la cara. O millor dit, un cap de conill. Vol que li faci una sopeta? Ja veurà que rica. No, gràcies, no menja mai estan de servici. No. La veritat és que em fa llàstima.